nostra tasca com a docents i com a pares. Quan fa 4 anys vam començar aquest projecte érem uns atrevits, alguns dirien uns bojos. Aquelles famílies i amics que ens van ajudar a engegar aquest gran propòsit, sense elles avui no seríem aquí. Sense elles i sense tota la gent que mica a mica s'ha anat fent una escola que ha acabat sent de tots. Creanova és un projecte que madura i que es fa gran, des de la professionalitat d'una colla de professors i professores, equip directiu i altres professionals de l'escola que en un moment o altre han apostat per fer de Creanova el que és avui dia. Una realitat que creix i que volem que segueixi creixent. I això només serà possible si continuem treballant fermament en allò que creiem, que l'educació ha estat, és i serà un motor de canvi. Una educació respectuosa i que ens ajudi a ser millors persones. Una educació que conscienciï i ajudi a tenir un pensament crític. Els que hi són i els que ja no hi són, els que han vingut i els que vindran. Moltíssimes gràcies.